En la diversitat. Així s'ha batejat el primer Congrés Europeu de Fotògrafs Professionals que se celebra a València. Fotografia d'autor, social, de publicitat, retrats i reportatges gràfics seran motiu d'anàlisi i debat fins dimecres. Impossible no així retratat. Al Palau de Congressos de València trobem alguns dels fotògrafs europeus més prestigiosos. Una cita que no s'ha volgut perdre ni el Quixot. Ha defat la fotografia, l'auditori ple d'ulls que veuen la vida a través dels objectius de les càmeres. Idèntics en la diversitat. I precisament això és el que vol dir este congrés. Una diversitat de fotògrafos que ens acompanyen de tota Europa. 16 fotògrafs representant 16 països europeus tenen la paraula. Más que hablar de fotografía, que piensen por qué somos fotógrafos, ¿no? Cada uno analice por qué nos hicimos fotógrafos, por qué cogimos una afición que igual ahora la estamos a veces perdiendo. Per a mi la fotografia és una manera de comunicar, com la pintura i l'escriptura. És una manera de fer sentir, de comunicar-se amb la gent. A més del debat, este primer Congrés Europeu de Fotògrafs Professionals ens permet veure de prop el seu treball. És un instant de la ficció i de la realitat. Ficció i realitat que aporten els retrats, les instantànies de moda, la fotografia socialitat, un infinit possibilitats, tantes com les que brinda una càmera.